Estem davant d'un acord, un canvi en el contracte de la concessió que, torno a insistir, podria estar justificat, però que sí que ens costarà diners. Que quede la cosa ben clara. I des del nostre punt de vista s'arriba a ell únicament per l'interès del govern en què l'empresa li preste diners per a complir la idea del senyor Mut, que ara sembla secundar el senyor Orengo, que va ser, per cert, gran valedor del projecte anterior, i ara sembla secundar la idea d'una necessària i urgent remodelació de la plaça, com vos diria, quadriculant-la, compartimentant-la, etc. I això és el nostre posicionament. Us donaré unes xifres per a que tingueu en compte, per a que sapigueu quan parlem de que sí que es costa diners. Si l'actual contracte, el contracte que se pretén ara implantar, és a dir, la modificació que apareix ara, haver estat en vigor en aquests últims 3 anys, l'Ajuntament haguera tingut que pagar-li a l'empresa concessionària en l'any 2007 80.000 euros, en l'any 2008 285.000 euros i en l'any 2009 248.000 euros. Per tant, que no ens diguem que no va costar molts diners, va costar molts diners. Aquests diners, per exemple, ens haurà costat ja en els últims